I l'objectiu de la penya esportiva en aquesta segona passa és mantenir-se a la segona divisió federació. Els pitiusos han fet avui el darrer entrenament abans de partir demà a Barcelona, on diumenge s'enfronten al Prat en el primer dels 8 partits que queden al davant per evitar el descens. La penya comença la segona fase fora del descens, però tocarà remar en un final de temporada ben diferent del de l'any passat. Que nos hubiera gustado subir a la Pro, no, subir a primera, que queremos, yo quiero subir a primera. Pero la Peña Deportiva tenemos que ser conscientes de que estamos en segunda B ahora mismo y tenemos que mantenernos en segunda B, que es nuestro, ahora mismo nuestro tope. Recuperar un poco esas sensaciones buenas que hemos tenido toda la temporada y olvidado ya el traspié contra la Cheneta.